Bona nit. Vet aquí un barril normal i corrent per posar-hi aigua, petroli, líquids, residus, però a Síria un barril és sinònim del terror més absolut i despietat perquè és l'arma per excel·lència del règim de l'Assad. És qüestió d'omplir-lo d'explosius i metralla de tot tipus. Es col·loquen dins d'un helicòpter i es llencen al buit. Pesen entre 100 quilos i una tona. Poden caure aquí o a 300 metres sense cap precisió, però amb uns efectes devastadors. Quants barrils bomba ha llançat el règim en l'últim any? Atenció, 22.500. I contra qui? La majoria de vegades sobre pobles i ciutats rebels. En més d'un 90% dels casos, els morts han estat civils. I el mateix règim que massacra és ara qui la comunitat internacional està disposat a donar-li una pròrroga per combatre l'estat islàmic. Però qui mata més a Síria? Veurem xifres sorprenents i explicarem gràficament aquest enrevessat conflicte. Difícil, a veure si aconseguim que s'entengui. Dediquem l'últim programa de l'any a Síria, el conflicte que més ha marcat el 2015, i serà inevitable parlar de refugiats. Els coneixerem arribant a Lesbos de la mà d'Arantxa Díez, una periodista que s'hi ha passat setmanes seguint-los. I també els coneixerem a Berlín, el seu destí final. Veurem com s'ho fan els alemanys per acollir-los i les històries representatives d'alguns refugiats sirians i d'altres no sirians, que a Europa desitjarien ser-ho. I amb tot, també volem dedicar un temps a recordar la Síria perduda. Com era aquest fascinant país abans del conflicte? Ens ho explicarà Margarita Castells, una de les catalanes que més temps s'hi va passar i que millor coneix la seva gent i el seu patrimoni universal. Ara, amenaçats. Qui dirien que maten més civils a Síria? El règim de l'Assad, l'oposició, els sanguinaris d'Estat Islàmic? Doncs, segons una de les ONGs que es dedica a comptar víctimes i que l'ONU considera fiable, les xifres des del 2011 fins a aquest novembre serien com a mínim les següents. El règim hauria matat 180.000 civils. L'oposició, moltíssim menys, 3.500 no combatents. Els jihadistes d'Estat Islàmic, gràcies a la propaganda, poden semblar els més letals, però es calcula que han assassinat uns 1.700 civils. Els bombardejos russos, en 3 mesos de guerra, havien matat unes 270 persones fins al novembre, que ara ja són 400. I els de la coalició, liderada pels Estats Units, en any i mig d'intervenció, han matat 250 civils. No entrem a valorar xifres, només fem la reflexió que avançàvem en començar. El món veu tan perillosa l'amenaça d'Estat Islàmic que està disposat ara a rehabilitar d'alguna forma a Bashar al-Assad i el seu règim. Però qui dels dos representa una amenaça més mortífera i gran per la humanitat? Així és, breument, el dia a dia a moltes ciutats sirianes, una rutina que ha deixat de ser notícia. Primer se sent un rotó. Es distingeix que és un helicòpter de l'exèrcit sirià. Deixen a 2 bidons carregats de mort. I la mort a terra. Podria ser qualsevol ciutat, qualsevol dia, però hem escollit Duma, on va començar la revolta siriana. Les imatges són de fa un mes, però repeteixen. Damasc fa 15 dies. Idlib, abans d'ahir. يا مرحبا بالارهاب الاسلامي الله اكبر عليك يا مجرم يا بشار الله اكبر على الامم المتحده الله اكبر على مؤتمر جنيف الله اكبر على مؤتمر الرياض اللهم اكبر على لجنه المصالحه الوطنيه الله اكبر على كل من طغى وتجبر الله اكبر على Quants sirians pensen això després de gairebé 5 anys de guerra i prop de 300.000 morts? Passem pàgina i pàgina i ciutat rere ciutat.
Només faltaven els russos amb matances com aquestes per salvar el règim. En tenen prou. Voldrien que el 2016 fos millor que el 2011. Res fa pensar que el 2016 s'hagi de reduir la violència a Síria. De nou donem més xifres. En aquest cas, qui creuen que bombardeja més des de l'aire? L'oposició no té ni helicòpters ni avions. El règim l'últim any ha fet 43.000 raids aeris. I a nivell internacional, qui ataca més? Rússia, en només 3 mesos d'intervenció, ha atacat 8.000 objectius, un 70% contra l'oposició i només un 30% contra Estat Islàmic. Ha aconseguit així salvar el règim. I la coalició internacional, en un any i 4 mesos, ha llançat 3.100 atacs, el 95% dels quals avions dels Estats Units. França, per exemple, només ha llançat el 3% dels raids aeris. Però com expliquem aquest conflicte i tota la proliferació d'actors que hi ha hagut des del 2011? Parin atenció, perquè no és fàcil. La primavera àrab esclata des del Marroc fins a l'Iraq. I a Síria amenaça dècades d'hegemonia de la família al-Assad, del clan xiita alauita. Com a tot arreu, es formalitza una coalició de múltiples faccions dissidents, que decideix agafar les armes quan el règim de Damasc utilitza l'exèrcit per reprimir. Els kurds se senten amenaçats i també s'organitzen. De seguida, entren en escena els socis xiites de la regió, especialment l'Iran i la milícia libanesa Hezbollah, que es mobilitzen ràpidament per ajudar el govern. Això provoca un efecte similar al costat rebel. Les monarquies sunnites del Golf i Turquia acudeixen en suport dels opositors. Turquia vol la caiguda del règim, però també aprofita per fustigar el seu rival predilecte, els kurds. Entre els rebels es produeixen divisions. Sorgeix la formació integrista al-Nusra amb el suport de les monarquies sunnites. Se centra en els atacs al règim, però també persegueix els rebels. Embolicat, encara no ho està prou. Apareix l'organització integrista Estat Islàmic, provinent de l'Iraq. Ataca a tothom, el règim, els seus aliats, els kurds, els rebels i fins i tot els integristes del Nusra. Les potències occidentals s'impliquen definitivament i comencen a castigar Estat Islàmic. Els integristes responen a París. També es fixen en Rússia i abaten un avió de passatgers d'aquest país, en represàlia pel suport que Moscou dona a l'Assad. Putin respon a l'ISIS i aprofita per atacar durament els rebels, principal enemic del seu aliat. I l'últim episodi d'aquest entramat és l'escalada de tensió entre Turquia i Moscou a causa de l'abatiment d'un avió militar rus. I enmig de la taranyina, milions de civils refugiats i una comunitat internacional entestada a buscar la solució militar, convençuda que al Pròxim Orient la pau requereix encara més energies que la guerra. Hem vist la complexitat del conflicte sirià i reconeixem que costa d'entendre, però el que volem fer avui és aprofundir en la Síria d'abans del conflicte, com era aquest país. I per això hem vingut fins aquí, fins a la Biblioteca de Catalunya, on hi ha, per exemple, una sèrie de manuscrits, alguns dels quals venen de Síria, en àrab, que expliquen part d'aquella història. I fins aquí també ha vingut Margarita Castells. Gràcies per estar amb nosaltres avui. Margarita Castells és filòloga, traductora de l'àrab, arabista, experta també en molts d'aquests manuscrits que hem vist i ha traduït diversos llibres de l'àrab al català. Margarita Castells, vostè s'ha passat bona part de la vida anant i tornant de Síria, 2 dècades ben bones. Quina impressió tenia vostè de Síria abans d'aquest conflicte, el 2011? Bé, clar, jo el que recordo és un país en pau que em va impressionar molt perquè era d'una riquesa humana i de paisatge i històrica que era realment colpidor. Em va impressionar molt això, la capacitat també en aquells moments que hi havia de convivència entre diferents comunitats de tot tipus i de diverses religions i alhora de trobar un país d'un ambient molt mediterrani, és a dir, que no m'era estrany. És a dir, hi havia certs tocs que per nosaltres són exòtics, però en canvi era un país que t'hi senties bé. Per exemple, pels horaris, fem horaris molt similars, ells i nosaltres. Això de sopar a les 9 o a les 10, que a altres llocs d'Europa s'esparveren, allà és lo normal, sortir als vespres, a l'estiu, gaudir de la vida. Molt mediterrani. I a nivell socioeconòmic era un país també amb unes característiques diferents a la resta de països àrabs. Com era? Bé, era un país anomenat socialista
oficialment, sota l'òrbita soviètica, però un socialisme sui generis, de totes maneres, era un règim, en aquest sentit, igualitarista, on hi havia molta igualtat de sous, no hi havia una pobresa flagrant, tothom vivia, i el que sí hi havia era molta economia submergida que ajudava als ingressos de el que eren els sous mitjos, que eren baixos, però això sí, igualitaris, és a dir, bastant... I a nivell de sanitat, d'educació, li va sorprendre la qualitat del país? Em va sorprendre perquè, com a règim que s'anomenava socialista, l'Assad, i em refereixo al pare de l'actual president, havia subvencionat i ajudat a promocionar l'educació i la sanitat. Hi havia una sanitat molt bona, que jo mateixa havia utilitzat, i realment, encara que no fossis del sistema social d'allà, tenies dret pel fet de ser resident, i era molt bona, i hi havia una educació generalitzada i un nivell cultural mitjà bo, a Síria, que és el que a mi també em va sorprendre, i el coneixement mig de la gent era, per exemple, bastant millor que el nostre coneixement mig, de saber ells d'aquí més que nosaltres d'allà. El que també és cert és que a l'època que va estar vostè, fins al 2011, era un règim autoritari, amb una repressió important. Hi havia por als carrers, es vivia amb por a Síria. Es vivia amb por, però la por va anar evolucionant també. Jo, quan vaig arribar, hi havia el Hafez al-Assad, pare de l'actual Bashar al-Assad, que es va morir l'any 2000. I vaig conèixer la Síria des de 1985 fins a 2000, en què hi havia la mateixa por que jo coneixia perfectament i que havia viscut sota el franquisme. És a dir, aquí es pot fer un paral·lelisme, quan hi havia unes regles que no s'havien de travessar, i hi havia qui pretenia ser opositor a aquest règim, es jugava, és a dir, la llibertat i moltes vegades la vida, i era així. Però ho sabies. Després les pors van anar sent també més complexes. M'ha sorprès que vostè, abans comentàvem que quan va esclatar la revolució l'any 2011, abans havia passat a Tunísia, vostè va tenir molt clar que Síria no seguiria l'exemple de Tunísia, que era molt difícil que una democràcia, un sistema democràtic així de sobte acabés fructificant a Síria. Per què? La complexitat de la societat és molta a Síria, és una societat molt diferent de la tunisenca o de l'egípcia, per exemple. Res a veure, i aquesta complexitat el que tenia era una convivència de comunitats que costa moltíssim d'aconseguir. I s'aguanta per un fil, ja ho veia, s'aguantava però era per un fil. I quan algú trenca aquest fil pot passar de tot, com el que s'ha vist. I això, aquesta sensació d'aquest perill anava augmentant. Queda clar que Síria és un país complexíssim, que a vegades tendim a simplificar. Ho podem veure amb una sèrie de mapes de com ens l'imaginem a vegades i com és en realitat. Per exemple, aquest seria un mapa que podríem pensar que és Síria. El país dividit en 3 grans grups i àrees: alauites, la minoria de Bashar al-Assad, a la costa; la majoria àrabo-sunita a l'interior i encara els de l'ètnia kurda al nord. 3 grups, s'entén fàcil. Però, de fet, la realitat és més aviat aquesta. Un mosaic de colors que són tots els grups religiosos i ètnics que hi viuen. Tenim en groc els sunites, la majoria, sí, però és que estan barrejats amb alauites, amb drusos, amb ismaïlites, altres xiïtes, cristians de diverses esglésies, ortodoxa, de ritus oriental, catòlic, i encara altres ètnies com els kurds, els turcmans, etc. En total, una tretzena de grups que Margarita, vostè diu que abans convivien. El règim s'apoyava amb algunes, es recolzava amb algunes minories per la seva supervivència? Efectivament, amb certes minories, no amb totes. Sobretot les minories cristianes, algunes altres minories islàmiques també, però sobretot les cristianes. Entre elles podria citar l'Armènia, per exemple, que era una minoria molt important i molt forta. No hi havia un conflicte religiós a Síria abans d'aquest conflicte? Ha sortit a posteriori? És a posteriori, perquè jo me'n recordo, si entre, per exemple, cristians i musulmans, recordo perfectament, doncs, dintre que hi havia barris en què hi havia una majoria d'uns o altres, veies una església tocar campanes i allà a prop una mesquita que hi havia el muetzí que cridava l'oració, i la gent vivia amb absoluta normalitat, sense problemes. Fins ara hem parlat del teixit social, polític, ètnic i religiós de Síria. Una part molt important, però també Síria era un cas únic pel que fa al seu patrimoni, la seva història, que en aquest cas sí que és patrimoni universal de la humanitat. El que podem fer ara és veure algunes de les joies arquitectòniques que hi havia a Síria. La guerra ho destrueix tot.
la vida, la gent, la consciència humana i la història. I en un país tan carregat d'història com Síria, 5 anys de guerra han fet malbé d'una manera o una altra prop de 900 monuments. A la ciutat d'Alep, dividida entre els soldats del règim i multitud de grups rebels, el foc i els combats han destruït el basar medieval d'Alep, el minaret de la mesquita dels omeies, joia de l'art islàmic, i part de les muralles de la Ciutadella, un dels castells més grans i més antics del món. Danys per les batalles i danys pel saqueig de ruïnes i museus, com mostren aquestes fotos del jaciment de l'antiga ciutat de Pamea, ara foradada pels traficants de tresors ocults. I a tot això s'hi suma la ira destructora d'Estat Islàmic contra tota resta històrico-religiosa. Al·leguen que els consideren símbols d'idolatria, una posició hipòcrita, perquè mentre dinamiten els monuments grans, venen les peces petites al mercat internacional, fins al punt d'haver convertit el tràfic il·legal d'antiguitats en una de les seves fonts de finançament. Però la víctima cultural més coneguda d'Estat Islàmic és la ciutat hel·lenística de Palmira, capital de la famosa reina Zenòbia, que al segle III es va atrevir a desafiar l'imperi romà. Les fotos dels mateixos jihadistes i les dels satèl·lits mostren la destrucció dels temples més coneguts, de la Porta Triomfal, de tombes i de columnates. Palmira va brillar al desert durant prop de 2.000 anys per apagar-se davant dels nostres ulls com el símbol dolorós d'un passat que no tornarà. Margarita Castells, què sent vostè quan veu aquestes imatges del que era i del que és? Palmira, Alep, tot això que hem vist. Sento una pena immensa per tot el que la humanitat hem perdut i estem perdent i continuem perdent d'aquesta cruïlla de civilitzacions que és l'Orient Pròxim i ara concretament Síria, i una impotència enorme perquè soc totalment incapaç de veure-hi un final a la catàstrofe que està passant ara. Perquè realment vostè va trepitjar tot aquest territori, s'hi va passar molts anys, a Palmira, a Alep, a tants jaciments de les ciutats mortes. Què tenia d'especial aquest país a nivell arqueològic, patrimonial, que la va atrapar tant? Bé, és que ho tenia tot. L'especialitat de Síria és que tens des de paleolític fins a lo recent, a l'època otomana recent, del segle XIX-XX, en palauets otomans, tens de tot, amb una varietat impressionant i hi havia molt bona conservació de tot aquest material. És a dir, aquest era un dels valors de Síria, que podies fer un repàs a la història de la nostra civilització. Vostè també era amiga o coneguda de Khaled al-Assad. Khaled al-Assad era l'arqueòleg pare una mica de Palmira, un senyor de 82 anys que era una eminència a Síria i a l'estranger i que Estat Islàmic va assassinar de forma brutal l'any passat quan va conquistar Palmira. Què ens en pot dir d'ell, de Khaled al-Assad i la seva pèrdua? Bé, naturalment em va colpir moltíssim, sí que era conegut meu, el vaig conèixer arran de col·laborar en una missió arqueològica i a partir d'allà jo sabia que si estava a Palmira i ell hi era o jo el trobés on fora que fos, vull dir, em rebia amb els braços oberts. Ell, i vaig tenir ocasió de conèixer alguns membres de la seva família, era un gran savi, era representant també d'una generació de sirians, d'arqueòlegs i arqueòlogues sirians que eren eminències. Hem perdut allò, la saviesa, i hem perdut sobretot aquell tracte humà que era típic dels sirians, aquella hospitalitat que t'oferien, aquell bon ambient que hi havia envers nosaltres i envers qui fos, una mentalitat oberta, fossis d'on sigui que fossis, i amb això també és un símbol del que era Khaled. Això s'ha perdut. Vostè també ens ha portat una caixa que explica el que és una mica Síria, també, que serveix per il·lustrar el que és Síria. Exactament. Aquesta és una caixa d'artesania siriana, aquesta és concretament de Damasc, que és un treball de fusta i marquetejat típic que es fa molt a Síria, que encara fins fa poc es podia veure en els tallers de la SOC de Damasc, d'Alep i d'altres. I com sempre passa a Síria, la capsa o la porta, el que sigui, quan l'obres, sempre descobreixes tresors a dins. Grates una mica terra i trobes de tot, i de tots els nivells, exactament. No sé, aquí, per exemple, del nivell neolític, per exemple, tenim una punta de fletxa
que aquesta és d'un lloc de prop de l'Eufrates que es diu Tel Halula, on vaig treballar col·laborant amb uns arqueòlegs. D'època grecorromana tenim un trosset de ceràmica, aquest és procedent de prop de Palmira, per exemple. Ara em aniré una mica enrere, anant cap a la costa, aquí estàvem a la zona de l'Eufrates, hem passat pel desert, ens anem a la costa, i us ensenyaré una reproducció, que això no és original, d'un segell de la ciutat d'Ugarit, que és del segle XII abans de Crist, una gran metròpolis que hi havia, ja desapareguda, però bé, les ruïnes encara hi eren, i ja més recent, del gran període islàmic, per exemple, us puc mostrar aquest Alcorà, que és adquirit allà a Síria, fa uns anys, que és un Alcorà de butxaca. Com veieu, el format aquest és realment de butxaca i inclou tot l'Alcorà, si algú té ganes d'endur-se'l i llegir-lo. Són totes les èpoques sirianes dins d'una caixa. Exacte, hi ha de tot, ja et dic, des de... Si anem a gratar encara més fons, també cada cop... Això s'estava descobrint recentment, que tot això ha quedat troncat, ja anant més enrere al Neolític, es havia treballat molt al Neolític, però ara ja Paleolític, i tot això ha quedat troncat amb la guerra. Doncs, Margarita Castells, moltes gràcies per estar al Món 324 aquesta nit amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Doncs aquest país tan ric i divers és el que deixen enrere els milions de refugiats sirians que marxen a l'estranger, ja n'hi ha més de 4 milions. A Europa aquest any sembla que ens hem adonat que existien perquè han arribat fins a les nostres costes i fins al cor del continent, fins a Alemanya, que ha sigut el país més receptiu cap a ells. Oriol Serra, en el següent reportatge, ens explica com els han acudit i la història d'alguns d'aquests refugiats, sirians i no sirians. Del milió de refugiats que han arribat a Alemanya els últims 12 mesos, la majoria són sirians que fugen de la guerra, però hi ha moltes altres nacionalitats entre els nouvinguts. Els sirians els segueixen els albanesos i els kosovars, i aquests els segueixen afganesos i iraquians. Tots comparteixen un objectiu, un futur millor. When government of Germany give me passport, accept me, I stay here. After that, I have one apartment. After that, I want to open gallery. Or I rent one hall, one big room. I want teach children or teach people here without money. Painter and sculpture. Pel Mohamed no serà fàcil aconseguir executar els seus plans, però tampoc serà impossible. Aquest artista iraquià de 43 anys i excampió de boxa al seu país té un avantatge. Disposa d'un passaport que l'acredita com a refugiat amb dret d'asil a Alemanya. La procedència d'un refugiat determinarà el seu futur. No és d'estranyar que molts optin per desfer-se dels seus passaports o per comprar-ne de falsos al mercat negre. En definitiva, per fer-se passar pel que no són. Yeah, when the police catch me, I tell them I am not from Egypt. I am from Syria. If the police catch me and I tell for him I come from Egypt, he will go to Egypt. Why are you here? Els casos com el de l'Abdelrahman, un jove de 22 anys, original del Caire, són molt habituals. L'Abdelrahman fuig d'una misèria que no està reconeguda per les autoritats alemanyes. El seu país, Egipte, consta com un país segur. I mentrestant, on viuen tots aquests refugiats? Només a Berlín n'hi ha gairebé 100.000, és a dir, pràcticament una desena part de tots els que han arribat a Alemanya. Mentre dura el procés de registre, que es pot allargar mesos, a tots els refugiats, al marge de si tenen el dret d'asil o no, se'ls dona un sostre. Centres esportius poc freqüentats, cedits pels districtes berlinesos, o escoles buides reconvertides en albergs. Però entre tots els centres de refugiats que hi ha a la capital alemanya, n'hi ha un que destaca especialment. Durant la Guerra Freda, l'aeroport de Berlín-Tempelhof va ser el pont aeri que va servir per alimentar els berlinesos occidentals. Més de 60 anys després, s'ha convertit en el principal centre d'acollida de refugiats de la capital alemanya. De moment, Tempelhof té 3 hangars habilitats per acollir més de 2.000 persones i està previst que l'any que ve se n'hi afegeixin 3 més. Les condicions de vida als hangars de Tempelhof, evidentment, no són d'una gran qualitat. Tot i que s'ha aconseguit regular la temperatura a 20 graus, es tracta d'un espai concebut per acollir avions i no persones. Els lavabos, per exemple, s'han hagut d'instal·lar a l'exterior. Als refugiats no els falten motius de queixa. There is a toilet here, but it's very cold. You know, it's winter now. It's European food, and for old people, they don't like this food.
Les ONG i les empreses privades que s'encarreguen de donar serveis socials als refugiats reconeixen que treballen al límit de la seva capacitat i que no els poden donar els estàndards de qualitat que voldrien. Però els voluntaris s'encarreguen d'arribar allà on no arriba l'administració. Die Kleiderkammer, die wir hier vor Ort haben, wird nur von Ehrenamtlichen geführt. Also es ist komplettes ehrenamtliches Engagement. Aber auch darüber hinaus, über die Kleiderkammer, gibt es Leute, die kommen mit Tennisnetzen, bauen Tennisnetze in den Hangars auf, in den Plätzen, die frei sind und spielen mit den Leuten Fußball oder Tennis. Wir haben eine allein ehrenamtliche Initiative, die Deutschkurse anbietet, German Now. Die machen mittlerweile, glaube ich, 10 Deutschkurse bei uns in den Hangars. Els últims 12 mesos, Alemanya ha rebut més d'1 milió de refugiats. L'objectiu del govern de la cancellera Merkel és evitar que el 2016 es repeteixi una onada migratòria d'aquestes dimensions. Durant tot l'any hem parlat molt dels refugiats i hem donat moltes xifres. Avui ens fixem en com està canviant el perfil dels que arriben a les illes gregues els últims mesos. Si a l'estiu la majoria eren homes sols i les dones i els nens eren minoria, el que veiem ara és que cada cop desembarquen més famílies senceres. Els homes han baixat del 73 al 48%, mentre que la proporció de dones i infants s'ha doblat. Com s'explica aquest canvi? És la primera pregunta que fem a Arantxa Díez, periodista que s'ha passat mitja tardor a la illa de Lesbos retratant l'arribada de refugiats i com són salvats per un grup de socorristes catalans en un documental codirigit per David Fonseca que es podrà veure al Ciència Ficció al gener. Arantxa, bona nit. Bona nit. Com s'expliquen aquestes xifres? És difícil explicar-ho, però el que està clar és que hi ha una relació directa entre l'increment o la duresa de les ofensives, especialment a Síria, la guerra de Síria, i la fugida de famílies. Nosaltres hem vist famílies senceres de 17 membres amb avis de 80-85 anys i nadons acabats de néixer. Cada vegada, és cert, arriben famílies, més famílies kurdes, sirianes, que fugen de la guerra. Hem demanat a l'Arantxa també que ens portés algunes de les fotos que ha fet a Lesbos mentre rodava aquest documental i que ens expliqui què hi ha més enllà del que veiem a simple vista. N'hem fet una selecció, començant per aquestes, són els tipus d'embarcació, Arantxa, que arriben. En primer lloc, aquestes grans llanxes inflables. Què amaguen darrere aquestes llanxes? El primer que amaguen és molta inseguretat. Són barques pneumàtiques, llanxes pneumàtiques que arriben sobrecarregades amb 40-50 passatgers. Cada passatger ha pagat entre 1.100 i 1.200 euros per una travessa de 10 quilòmetres, pràcticament, en la versió més curta del Mar Egeu, i els nadons paguen la meitat. També s'ha de dir que sabem, i això ens ho han explicat els mateixos refugiats que creuen al mar, que quan hi ha temporal o fins i tot a la nit els ofereixen les màfies turques, els proposen, els ofereixen descomptes del 50% en el passatge. I després també hi ha altres tipus d'embarcacions, que són aquestes barques grans de fusta. També quines característiques tenen? Són barques en desús, barques velles, sense cap mena de seguretat. I la característica principal és, primer, que són molt més insegures perquè és molt difícil sortir en cas de naufragi. És molt difícil, només hi ha una porta. I després que paguen el doble, és a dir, el passatge que paga cada refugiat que fuig que travessa l'Egeu en aquestes barcasses, paga $2.200, o sigui, el doble del que paga... Però perquè si són més insegures, per què paguen més diners? Aquest és l'engany al que els sotmeten. Pensem això, que darrere hi ha una màfia sense escrúpols que el que cerca és el màxim lucre i els convencen que aquí viatjaran d'una forma més segura, i és, evidentment, tot el contrari. Després també hem vist que has fet moltes fotos d'armilles. Està tota la costa de Lesbos plena d'armilles. També què amaguen una mica aquestes armilles? Amaguen vides, no? Vides, persones que han arribat a la platja, i també el fet que són, diríem, falses, perquè no són armilles de naufragi, no són armilles que puguin suportar un naufragi o que puguin aguantar la flotabilitat d'una persona durant 2 hores en cas que el seu vaixell tingui un naufragi. I després criden molt l'atenció aquestes armilles que són flotadors inflables que usen els nens. Clarament són flotadors que són de jugar, per entendre'ns, i no estan fets per aguantar un naufragi flotant 2 o 3 hores a l'aigua. També ens ha sorprès que has fet moltes fotos també d'objectes perduts, des de medicines, objectes personals. Què ens explica també tot això que has trobat? A mi em va cridar molt l'atenció, quan tu passeges per les platges, les coses que et trobes. Et trobes medicaments, et trobes pintes, et trobes mitges, et trobes elements de cosmètica que utilitzem, coses
objectes la mar de normals i per mi són un símbol de la dignitat que tenen tota aquesta gent que creu al mar. I també molt preocupant perquè molts no poden, és a dir, perden en el moment de desembarcar, si el desembarcament no és ràpid, molts perden les seves bosses i perden, en el cas que siguin persones amb malalties cròniques, les seves medicines. La gran pregunta és què faran després un cop a Europa. Perfecte, doncs Arantxa Díez, moltes gràcies per estar amb nosaltres aquesta nit. També gràcies per la teva feina. A vosaltres per haver-nos convidat. I nosaltres acabem aquí el programa. Tornem després de festes. Els deixem, com no pot ser d'una altra forma, amb un recull d'imatges de l'interior de Síria d'aquest any. Bona nit.